anar de taula en taula per explicar el teu projecte a diversos inversors en només 5 minuts. És el repte que ha assumit la Imma, una emprenedora que ha assistit al BIS Barcelona per tal d'aconseguir el capital que necessita per expandir el seu negoci, l'aplicació MoosGuide. En 5 o 10 minuts, evidentment, ningú decideix res, però sí que és una porta d'entrada doncs, perquè pugui, bueno, per poder veure si interessa o no interessa. Llavors hi ha el que et diu, escolta, aquest sector a mi no m'interessa, i hi ha uns altres que diuen, té la tarja, fem un cafè. En aquest espai, al mercat del finançament, s'hi reuneixen una vintena d'inversors que ofereixen en total un potencial de 100 milions d'euros per destinar als millors projectes. Mai sabem d'on podem captar o trobar, no, algun projecte interessant com per nosaltres, no? Com invertim en etapes molt inicials, d'alguna manera aquest és un bon lloc per estar, per veure, doncs, empresaris, emprenedors, no, que estan començant la seva activitat, el seu projecte i buscant finançament, no? Jo ja n'he vist uns 15. D'aquests 15, un crec que ens pot interessar, ja li donarem més informació i estarem en contacte, i dos que poden ser interessants. El finançament, doncs, és un dels eixos clau de la quarta edició del BIS, però no és l'únic. La internacionalització ha guanyat força i fins i tot enguany té un espai específic, el BIS Exporta. La prova de l'èxit són les 1.600 entrevistes concertades amb representants de 46 països. La internacionalització és inherent al creixement. No es pot parlar avui en dia, en el segle XXI, de créixer i no exportar. Estem en uns moments on Catalunya i la capital, Barcelona, estan, sembla, sortint, començant a sortir d'aquesta crisi, d'aquesta situació complexa econòmica, i en aquí troben tots els recursos que necessiten per tirar endavant, per aquell talent que vol esdevenir empresa i, per tant, tot el servei d'emprenedoria i també tota aquella empresa que vol créixer i consolidar-se. També s'han lliurat els premis FP Empren, que potencien l'emprenedoria i el prestigi en la formació professional. Ha estat també en el marc del BIS Barcelona, un saló durant el qual pimes i emprenedors poden trobar solucions per crear o accelerar els seus negocis a través d'espais d'assessorament empresarial i d'un ampli programa d'activitats i conferències.